parlar, si m'entrega de llum, sí. Dic, igual a vegades la que parla me'l toquen tot. Molt bona nit a tothom. Benvinguts a este concert que iniciem les festes. Primer que res, presentar-nos. Som la Big Band, la fila, aquí detrás del grau, de la Unió Filarmònica Amposta. I crec que parlo en nom de tots els músics que avui estem aquí a l'escenari, que agraïm de tot cor, i ho penso de veritat, veure esta plaça plena de gom a gom. Crec que és un fet que el poble aposta per aquest tipus de cultura i per aquests tants dies com avui. Crec que és un gran aplaudiment per a vosaltres, de veritat. A vegades parlem de festes majors, i crec que és impossible separar-ho de la paraula música, no? La música forma part de la nostra idiosincràsia, forma part de la nostra manera de ser, i a vegades i és impossible separar la música de les nostres festes. I què més per a nosaltres agrair poder estar avui aquí, compartir escenari en un grup com és el que veurem després, i crec que només tinc paraules d'agraïment. També als músics per l'esforç que han fet durant tot el dia d'avui, estar aquí, estar al peu del canyó assajant, i crec que serà per a vosaltres, per a nosaltres també disfrutar el concert, i esperem estar a l'altura. Moltes gràcies i continuem.